Jo crec que ha quedat palès durant tot el dematí que tant el sector de la salut, de la innovació, de l'empresa familiar, doncs Girona realment és un territori que destaca per la seva innovació, pels seus projectes i per un ecosistema d'innovació i d'emprenedoria molt interessant. Avui m'acompanyen 4 dones, 2 s'estan encara microfonant. Començarem amb la Diana i la Marga. Amb elles parlarem una mica d'aquests reptes, de com han transformat els problemes en oportunitats i de com generen també un impacte real a la societat, amb una mirada molt del territori però també amb una visió molt global i molt de globalització. Sense més dilació us les presento perquè us he de fer una altra vegada la demanda que anem molt centrades en les respostes perquè no anem gaire bé de temps. La Diana Ballar és la CEO i cofundadora de Smart Lollipop, una startup basada en la creació d'un dispositiu mèdic amb un format de caramelo piruleta, on l'anàlisi de la saliva permet fer un diagnòstic i un seguiment de malalties. És doctora en Dret, Economia i Empresa per la Universitat de Girona, especialitzada en comunicació per a startup de Deep Tech, màster en Innovació i Desenvolupament Empresarial i grau de Publicitat i Relacions Públiques. Benvinguda, Diana. I també m'acompanya la Marga Vilalta, perita judicial informàtica i CEO d'Entropia Consulting. És una consultora tecnològica integral que combina assessorament estratègic, desenvolupament en ciberseguretat i peritatge, amb una experiència de més de 15 anys en el sector i especialment rellevant per a empreses que necessiten solucions digitals robustes, auditories de seguretat o suport bàsic en processos legals. Aprofito per presentar-vos Enar Margenat, investigadora especialitzada en l'estudi i detecció de microplàstics també en entorns remots i conques fluvials i actualment postdoc del CEAP-CSIC. Sí, correcte. I cofundadora de TracePlast. Sí. Consultoria dedicada al monitoratge i anàlisi de microplàstics en entorns ambientals i industrials. I també tenim a la Míriam Lanzas, que és fundadora de Querencia, una dietista antidietes. Amb això ens explicaràs després una mica més què vols dir amb aquest concepte que totes estem molt obsessionades, no? Està especialitzada també en salut femenina i relació amb l'alimentació, aquest acompanyament de dones que estan cansades de viure aquesta exigència constant de la seva vida, de fer dieta i dels aliments, sobretot ajudant-les a crear un espai per cuidar-se sense culpa, això també, aquest concepte també després ens explicaràs, i sense sentir-se constantment insuficients i jutjades, no? Sí. Doncs molt bé, benvingudes a les 4. Si us sembla, jo llançaré una pregunta comuna i comencem, per exemple, per tu, Míriam. Perfecte. Què us ha impulsat a emprendre i com han sigut aquests inicis? Com heu transformat els reptes en oportunitats i sobretot quines dificultats des del començament com a dones, com a emprenedores, el tema de buscar finançament, una mica que ens expliqueu els vostres casos d'èxit. Començo? Comença, sisplau. Farem amb aquest ordre, si voleu, i després tornarem. Vale. Doncs jo vaig començar realment en el sector de la bellesa. Vaig començar en un centre d'estètica i maquillant i pentinant a núvies. Llavors em vaig adonar, mentre estava amb aquestes dones, que totes tenim el mateix patró. El patró que hem d'estar sempre guapes, hem d'estar sempre primes, encara que vagis complint anys no pots tenir arrugues, ni se te ocurra dejarte las canas, no vayas com una deshecha. Llavors em vaig inclús jo mateixa i amb el llenguatge que utilitzem amb nosaltres mateixos i amb l'exigència que tenim. Llavors, vaig decidir tancar tot el que tenia i crear Querencia, perquè trobo que necessitem viure sense aquesta exigència que ens ha posat al món com a dones. Molt bé. Diana, sisplau. Funciona? Sí? Sí. En el meu cas, jo vaig estudiar un màster d'emprenedoria i desenvolupament empresarial aquí a la UDG, perquè jo abans venia del món de la publicitat, volia anar cap a innovació i el màster va ser una forma de formar-me.
En aquell moment em vaig presentar amb companys del màster a una hackathon d'innovació i tecnologia que organitzava Catalunya Emprèn i vam fer aquesta hackathon, que és un esdeveniment, ens van llançar un repte, era de salut, el vam desenvolupar en unes hores, vam presentar i vam guanyar aquella competició, que era multitudinària, que hi havia 7.000 participants. Guanyar aquella competició va ser un reconeixement i adonar-me que havia nascut una idea que era molt i molt difícil de tirar endavant, que era que amb un dispositiu mèdic semblant una piruleta poguessin captar saliva per poder-la analitzar, i algú del meu estómac em va dir tira cap aquí, això no ho pots deixar, intenta-ho fins al final. És així, és a dir, hi ha un tema que es diu intuïció i aquest va ser el meu foc per començar. Vaig haver de buscar cofundadors, vaig anar a parlar amb un pediatre, amb una experta de dispositius mèdics, vaig anar a buscar un centre tecnològic i dia a dia, com una formigueta, vas fent camí fins al dia d'avui, que estem aquí al Parc Científic i Tecnològic de la UDG, som un equip de 8 persones, hem aixecat més d'1,5 milió de capital, continuem havent-ne d'aixecar més i aquest any ja estem als hospitals. I això va ser el 2017, perquè us feu una idea. Gràcies. Bueno, jo sorgeixo d'un lloc que era quasi obligatori emprendre. Jo era la CTO del Bulli en l'època que érem portada del Times, érem portada de totes les revistes de premsa, on allà havíem començat amb tot el tema de digitalització i innovació, teníem els nostres sistemes, els nostres formats creatius i els nostres grans servidors amb el holding d'empreses que hi havia allà. Llavors allà naixien empreses cada molt poc i venien moltes empreses a nodrir-se de nosaltres. I allà jo vaig decidir emprendre perquè hi havia una necessitat tecnològica, totes les empreses que venien a nosaltres, totes tenien necessitats tecnològiques i a mi se m'estava escapant aquella oportunitat de poder ajudar tota aquella gent. Llavors allà vaig decidir crear Fundantropia, que és l'empresa que tenim actualment aquí al parc, i llavors l'evolució va ser una mica més natural de dir, bueno, hem acaparat molt de coneixement, he tocat gairebé tots els sectors, he fet consultories a tots els sectors, hem fet processos, hem fet moltíssimes coses i veig que la gent té unes dificultats legals moltes vegades en acabar de poder justificar, de tenir un suport de les evidències, i va ser en aquell moment que vaig dir, ostres, em puc fer pèrit. Vaig conèixer el tema del pèrit i dic, ostres, doncs em vaig formar per ser pèrit judicial tecnològic i d'això fa 15 anys ara que em dedico a banda de la consultoria, que crec que va molt de la mà, perquè si em deixo de formar, deixo de veure casos, també em deixo d'estar actualitzada per l'altre tema, doncs em dedico al tema dels pericials. Què fem amb els pericials? Els pericials és quan hi ha un problema, pot haver-hi una disputa, pot haver-hi una possible disputa o pot haver-hi un possible problema. Nosaltres acaparem totes aquestes evidències digitals i acompanyem en aquest procés per poder-li explicar al jutge o poder-li explicar a un mediador què està passant allà i preservar totes aquestes evidències. I per altra banda, el que també fem amb el tema de la seguretat i tot això és en alta direcció investiguem perfils o intentem també que no hi hagi fugues d'informació a les empreses. Una mica per aquí entre moltes altres cosetes. Jo en el meu cas m'ho he trobat una mica ara, en aquest moment. Jo vinc del món de l'acadèmia, de la investigació, jo volia dedicar-me a això, però he tingut la sort que la meva àrea d'estudi són els microplàstics, que llavors és un tema que és una investigació que és molt recent i aquí ens trobem moltes vegades que no tenim les eines específiques com per analitzar aquest tipus de partícules. Que això al principi pot semblar que és un mal de cap, però en el meu cas el que m'ha resultat és en una oportunitat, no? De veure que ostres, em falta aquesta eina, que xulo seria veure-la al mercat i llavors diem, aquí tenim una oportunitat, tirem endavant. Llavors jo quan vaig acabar la tesi a Toulouse vaig tornar cap aquí a Girona, vaig venir a presentar un projecte inicial al parc que els hi va agradar i va ser estar en el moment i el lloc indicat que vaig conèixer amb el meu soci d'ara, el projecte va evolucionar i d'aquí va néixer TracePlus, que és el que tenim ara. I el nostre objectiu és crear eines, anàlisis, també donar aquest servei de consultoria sobre el món dels microplàstics, perquè actualment és un problema que és global, que el tenim a per tots, hi ha una regulació que ja hi és, però aquesta regulació no és clara, perquè
no tenim ni les eines ni els protocols adequats. Llavors, això ens obre a nosaltres una oportunitat, una finestra per estar allà i començar com a liderar aquestes iniciatives i res, i ara estem una mica en desenvolupament, perquè la meva situació actual professional no m'hi puc dedicar al 100%, però continuem avançant, que crec que ho hem d'aprofitar ara. Molt bé, moltes gràcies. Llavors, en un ecosistema en el que estem cada vegada més amb un tema més amb intel·ligència artificial, amb temes més d'innovació, més tecnològic, voldria saber una mica com heu integrat tota aquesta tecnologia, com us ha facilitat el buscar fons de finançament per als vostres projectes durant el desenvolupament de les vostres iniciatives. Si us sembla, Diana mateix, tu, comencem. Nosaltres fem innovació pura, és a dir, fem inventiva, i sempre, és a dir, la base és com la tecnologia ens ajuda a poder anar més ràpid, no? Però, i clar, nosaltres treballem en el laboratori, és a dir, constantment estem fent cerca de noves patents, és a dir, és una recerca constant i la tecnologia ens ajuda. Però si em preguntes pel finançament, la intel·ligència artificial no sirve para nada, perquè aixecar finançament continua sent un tema de persones, absolutament. Persones, absolutament. Comunicar bé, absolutament, crear confiança amb qui tens al davant. Tenim la sort que aquí a Girona existeix Vagi, la xarxa de Business Angels de Girona, que impulsa molt a moltes startups d'aquí, que per cert falten dones, inversores, i les CEOs dones les trobem a faltar, però un exemple és Vagi, hi ha molts altres grups que la tecnologia no impulsa. El que realment aconsegueix el finançament és anar, presentar, comunicar i crear impacte amb els pocs minuts que tens. Aleshores, la tecnologia ajuda, però el one-to-one, la persona a persona, el vincle, es crea així. De moment, encara, es crea així. Molt bé, Marga? Jo realment, el tema del finançament, les 3 Fs, family, friends, and fools. Vull dir, al final jo el que sí que agraeixo en aquest sentit és el programa que justament fan aquí amb la Mònica, el programa Consolidat, que donen aquesta confiança i aquest suport, que potser necessites més un suport potser més emocional i de dirigir cap on va el teu projecte, perquè tu pots tenir una idea i creure molt en ella, que si no et dirigeixen bé allò no va enlloc. Llavors, per mi això seria més. I la tecnologia, jo treballo amb persones, llavors més enllà de Google Meet o ChatGPT, poca tecnologia fem servir en aquest cas. Molt bé. Míriam. No, Marga. Ai, Marga, perdó. Nosaltres és una mica, la tecnologia és el nostre vehicle principal. En quant a inversió també ho mato ràpid perquè nosaltres, o jo principalment, vaig decidir un slow business, és a dir, autofinanciació, calma, a poc, anem creixent, si no creixem no passa res. Sí que vam tenir una sèrie de productes amb l'oportunitat, amb rondes d'inversió, intentar una ronda d'inversió. Vaig veure que no era un camp que volia explorar d'aquesta manera, sinó que escollíem més una reinversió més tranquil·la. Això també, amb les dones, depèn de l'edat que t'enganxa i depèn de la teva situació personal, també ajuda a decidir una cosa o altra, en quin moment estàs. Nosaltres sí que hem adoptat molta tecnologia, moltíssima, tanta que hem virat molt el negoci. En els últims 2 anys nosaltres teníem una branca forta de desenvolupament que s'ha tornat molt més petita, s'ha tornat molt més quirúrgica, és a dir, sí que desenvolupem, però desenvolupem unes coses molt concretes, molt ben definides, perquè ara tot el que és el desenvolupament massiu s'ha delegat molt a la IA i en els propis departaments. Llavors, el que nosaltres recomanem molt a les empreses és un ús responsable de la intel·ligència artificial, un ús amb molt de compte, amb les dades, sent conscients de com la usen i poder-la adoptar d'una manera molt natural, no voler forçar tot aquest tema. Puc dir una cosa? I tant. Que la Marga ha dit alguna cosa molt important, que dius tu vas escollir un slow, no? Més que en lloc d'agafar, anar a buscar inversors, que et posin molts diners... Que no sempre es pot. Sí, és a dir,
És que els mitjans aplaudeixen molt les empreses que busquen finançament, que aixequen moltes rondes d'inversió, i jo mateixa he dit, he aixecat 1,5 milió d'euros, no? Però és un problema d'una mica el circ mediàtic que vivim les startups. És a dir, que aixequis més inversió no vol dir que sigui un millor projecte. Hi ha diferents vies de tirar endavant un projecte. La Marga ha triat bootstrapping, que se li diu, que és amb els meus propis recursos, no faig així tan ràpid, però la independència que té la Marga, el control que té la Marga, jo no el tinc. Aleshores, que les startups estan de moda i adoro el sector startups i a vegades són productes que necessites molt de finançament per créixer, si no el meu producte sense inversió no hagués existit. Però no tothom que crea empreses i que hi ha tecnologia necessita inversió. És a dir, que hi ha moltes formes i tots s'aplaudeixen al 100%. Només volia matisar això. Sí, perfecte. Bueno, i després ja has avançat una mica i falta l'Enar, però un momentet que després farem un eslògan de cara a quin consell donaríeu si alguna dona de Girona vol començar i vol llançar-se en aquest món que tu deies que estava tan necessitat de dones CEOs. Acabem amb l'Anna en aquesta ronda del tema com has integrat tu la tecnologia dintre del teu projecte. Jo, sí, la tecnologia per mi és el dia a dia, vull dir, perquè com que he dit no tenim eines per fer recerca en microplàstics, llavors te les has de fer una mica i especialment quan vens del món acadèmic a vegades no tens els recursos suficients, llavors també has de tirar de molta creativitat i posar-t'hi. Llavors sí, és el dia a dia. El tema de la IA per mi és una eina, però hem de ser conscients de que és una eina. Això vol dir que nosaltres hem de revisar molt el que dona, el que genera i també el que li donem. Perquè com deien les meves companyes, tampoc se li pot donar, o segons quines dades són sensibles. Llavors, sí, el dia a dia. I pel finançament, jo en el meu cas vaig trobar un soci que, com he dit, va ser moment, lloc perfecte. Llavors, l'he trobat amb ell, que té capital, està invertint, però hi ha altres programes, com bé deia la Míriam, del Consolida't. Jo en el meu cas vaig formar part del programa d'Aptenissa i aquí també em van explicar diferents tipus, tant de finançament privat com públic. Llavors és informar-te, saber a quins llocs anar a preguntar i anar tirant endavant. Ja està. Bueno, doncs hem d'anar finalitzant i el que sí us vull llançar és el que us he comentat ara, de dir si algú us vingués a demanar consell, una dona jove que té ganes d'emprendre, que té un projecte, quin consell a modo d'eslògan, de conclusió, li donaríeu? Què us va motivar? Una mica en positiu, perquè està clar que el tema del finançament és un tema clau d'alguna o altra manera, però es necessita algú que una mica de boost, que t'impulsin, però com a la vostra experiència personal, com a mode de conclusió, què us va portar a emprendre? Quin consell donaríeu? Que no ho faci. Bueno, esto lo borramos. Siguiente. No, jo li diria que realment per mi el que m'ha servit, jo he après molt amb aquests 12 anys que porto com a autònoma i jo li diria que pensi molt bé el des de dónde i el para què, perquè si no et perds, ets el teu pitjor jefe, com ha dit abans, ara no me'n recordo. De Lola Casademunt. Exacte. Que et passes la vida treballant, et passes la vida treballant. Exacte, i veus els diners passar. Llavors, que sigui algo que et permeti viure una vida que t'agradi i això, sobretot que pensis ¿para qué estoy haciendo esto? Per viure millor al final. Molt bé. Diana? Jo per la definició que has dit, que és una noia de Girona, primer de tot li diria que es pot fer des de Girona. Perquè jo quan vaig arribar aquí i vaig decidir muntar l'startup aquí i quedar-nos aquí, la pregunta que sempre rebia era i com és que t'has quedat a Girona? Jo venia de Barcelona i vaig venir cap a Girona. Tot i ser gironina, ser de llançar, però el tema és, es pot emprendre des d'aquí i seria això, no? Primer de tot, aquí tenim recursos, aquí tenim contactes, aquí passen coses i des d'aquí es pot emprendre. I el segon que li diria és que comuniqui la seva idea. Hi ha molts emprenedors o emprenedores que diuen jo no explico la meva idea perquè tinc por que me la robin. Primer de tot, si te la roben és que no és una bona idea. És a dir, que bé que te l'hagin robat, perquè ben ràpid que l'han pogut executar.
I segon, comunicant el projecte és com realment s'aconsegueix anar avançant. 1, perquè ho comuniques i t'ho creus, i si no t'ho creus anem malament. 2, la gent et coneix i et comença a recomanar. I comences a conèixer gent que és professionalment molt bona i especialment bona persona. No? Aleshores, perquè qui t'ajuda al principi és que ho fa d'acord, perquè no hi ha retorn. Aleshores, serien aquests 2 consells, que es pot fer des de Girona i que no tinguin por a comunicar la seva idea, perquè això pot ser el principi d'alguna molt gran. Molt bé, moltes gràcies. Enllaço amb tu. A part de comunicar, també que rodegin de dones i escoltin diferents dones empresàries que aniran dient, no? Cada punt de vista, cada topada que han trobat i que poder fer pinya. I això també, aprofito aquí, és una cosa que s'ha de treballar. Jo havia format part del grup de mentoring també de la UDG per les enginyeres, i les enginyeres no ens veníem. N'hi havia moltes que assistien en el dia que ho feien, però després no venien. Estàvem disposades a poder parlar amb elles, fer cafès, el que sigui, però no tornaven a nosaltres. Jo crec que ens falta això. No sé en quin moment ens desconnectem entre nosaltres, però ens hem de connectar més. Tenim aquí l'associació també l'AGE, que és l'Associació de Gironina d'Empresàries, que també és un punt més per anar sumant. Molt bé. Sí, jo crec que el més important... Tinc claca. I també sumant amb el que han dit elles és fer el primer pas, perquè tu pots tenir... Els objectius són importants perquè et marquen una direcció, però has d'avançar. La idea no cal que sigui perfecta, que és el que comentàvem també abans, que encara que no la tinguis exactament com ens agradaria, perquè vull dir, les dones també són molt perfeccionistes i a vegades molt cauteloses en el moment d'executar una cosa, però el principal és tirar cap endavant amb la teva idea, perquè la idea pot ser que evolucioni també i que canvi, que es transformi, que és una mica també el que m'ha passat a mi, que veníem amb una idea inicial i ara continuem amb l'arrel, però jo crec que l'hem millorat. I també una cosa molt important és que t'enamoris del procés, del camí a seguir, perquè trobarem entrebancs, trobarem problemes, trobarem cosetes, però no els hem de mirar amb por, sinó que poden ser que siguin oportunitats. I això és important, perquè al final amb el que anem creixent és amb el camí també que seguim. Fantàstic, doncs moltes gràcies a les 4.